Mossèn Joan Carreras, nascut a Ivorra, va estudiar Humanitats i Filosofia al Seminari de Solsona i Teologia a Barcelona i va fer el servei militar. Aquesta dada, que de vegades podria ser un pla irrellevant, és més significativa perquè ell, com a capellà, s'hauria pogut lliurar el servei militar, però ell, en canvi, va renunciar expressament doncs, a l'exempció de fer el servei militar. També, quan després va arribar a Sagrera, explicarà, suposo, la seva experiència doncs, en la marxa, doncs ell exercia el seu ministeri com a sacerdot, com a vocació, per vocació, però ell treballava, ell volia viure doncs, de la seva feina, i també treballava doncs, com a operer a l'àvia o a l'àvia i ella. I aquesta també és una qüestió doncs, que sempre ha tingut molt present, doncs, ha de ser un capellà operer, d'estar al costat doncs, dels més desgraciats. I actualment doncs, és capellà del Santuari de Fàtima de Tàrrega i rector d'Anglesola. Sí, gràcies. Bé, bona tarda a tots. Gràcies al Fòrum Espinyera per convidar-me a compartir aquesta taula, aquest acte tan interessant. El servidor guarda molt bon record de la Marxa de la Llibertat, com també tinc en el cor ben posat Cervera, aquí a Cervera hi tinc moltes arrels i m'agrada venir a Cervera i molt més avui m'agrada venir per compartir amb vosaltres aquest acte tan important. Mireu, segur una cosa que tinc molt clara de la Marxa de la Llibertat és que un bon dia algú, jo suposo que era responsable de la Marxa de la Llibertat, em va fer aquesta pregunta. Joan, voldries organitzar la Marxa de la Llibertat aquí a Cervera? Jo vaig quedar, clar, una mica sorprès, però vaig dir que sí, que per mi no hi havia cap problema, però que abans voldria parlar amb l'equip de capellans. Un servidor aleshores era diàcre i endevia a l'equip de capellans. Amb els capellans tot ho fèiem d'acord, tot ho fèiem en comú. Els de Cervera, recordeu que era un equip solidari, totes les coses que les fèiem en equip. Per tant, un servidor, si volia organitzar la Marxa de la Llibertat aquí a Cervera, n'havia de parlar amb l'equip de capellans d'ara com bé i deixar que ells també hi donessin la seva opinió. I amb l'equip de capellans i també amb el grup de joves que em trobava normalment. Aleshores, aquí a Cervera hi havia tres grups, si no recordo malament, de joves. El grup que es dedicava a l'excursió, el grup excursionista, el grup sardanista i un grup molt important que s'havia creat en aquell temps, que era el grup de joves de la Segarra, que es dedicava principalment a organitzar un acte, la plena de la Segarra a la Segarra. Aquest grup implicava molta gent, implicava joves de tota la Segarra, era un grup transversal. I penso que això va afavorir que era el moment en què la Marxa de la Llibertat va plantejar a portar-la a diferents llocs. A la Segarra hi havia joves disposats i amb sensibilitat per acollir aquests actes. Era molt important, penso que va ser molt important, el fet d'haver-hi un grup de joves de la Segarra, que era un grup transversal, i va ajudar a acollir la Marxa de la Llibertat aquí a la Segarra. Doncs bé, jo em vaig parlar amb l'equip va dir que sí, endavant, em vaig parlar amb els joves, també endavant, i aleshores aquell em va fer la pregunta a veure si podia organitzar la Marxa de la Llibertat aquí a Cervera, em va dir que en cas afirmatiu havíem d'anar a Aguilar de Segarra, que allà ens trobaríem amb l'equip responsable de la Marxa de la Llibertat i junts veuríem per què podríem fer aquí a Cervera. Que a Aguilar de Segarra estudiaríem, veuríem què és el que podem fer o portar aquí a Cervera. Bé, doncs, això va quedar clar i un bon dia anem de
decidim agafar el cotxe i acordar per anar a Guimar de Segarra. I aquell dia, quan estàvem una mica més amunt de la plaça de l'estació, al mig de la carretera, veiem ben plantar el sergent de la Guàrdia Civil. I ens diu, Pau, paro, se li portava el cotxe, i el sergent ens pregunta, d'on van vostès? Nosaltres no havíem preparat cap mena d'estratègia. Ens va sorprendre, i la reacció immediata va ser aquesta. Nosaltres vamos a Sant Ramon a tomar unes cubates. Unes cubates? No sé, vamos, vamos. No sé qui venia amb mi, no recordo exactament. Penso que el doctor Granet venia, no? No, no, no. Vaig dir, Carles, vam dir això, vamos a Sant Ramon a tomar unes cubates. Bé, no sé qui, no sé qui. Bé, clar, de moment es va creure. Llavors ens va dir, doneu-me el carnet d'identitat i demà al matí el vindreu a buscar el portal. Això va espantar. Ens va espantar a tots, perquè, clar, van començar a veure que la cosa no anava pel camí correcte, que anava, que hi havia problema i que ens podia passar alguna cosa. Li van donar el carnet i quan un sector volia donar el meu carnet em va dir, el tuyo no, ja te tenen descontrolat. No me'l va, ja dic, bueno. I vam continuar fins a arribar a Inglaterra. Aguilar ens va trobar amb els responsables de la marxa de la llibertat i vam pensar el que volíem fer aquí a Cervera, sobretot el dia de portar-lo aquí. El punt de trobada a la marxa de la llibertat, tots venia cap aquí, ara quin hauria de ser el punt de trobar-nos, la marxa de nosaltres, i sobretot el contingut, què faríem aquí. I vam dir, doncs, farem una xerrada a l'església de Sant Antoni, una manifestació a la plaça de la universitat, farem una campanya de sensibilització sobre tots els objectius de la marxa de la llibertat. Vam determinar això i això és el que vam fer. Pràcticament la marxa de la llibertat de Cervera, que no recordi, va ser això, van ser aquests actes, la xerrada que hi havia a l'església de Sant Antoni, la manifestació que la plaça de la universitat, la sensibilització, la campanya de sensibilització que es va fer, crec que era un divendres, en el mercat d'un divendres, que els de la marxa d'aquí a Cervera doncs, repartien clavells i fèiem propaganda de la marxa, va ser molt important. També el fet de penjar cartells, això també va ser molt important. Bé, aleshores va arribar, quan la marxa de la llibertat va ser aquí a Cervera, a mi decidit em van tenir controlat. I sobretot, gràcies a Joan Salà, que li hem d'agrair moltíssim, a mi em van dir, tu Joan, no estiguis aquí, no estiguis enmig de tot això, amaga, desapareix, perquè van per tu. Anàvem per mi. I llavors, la lloc de refugi que el servidor tenia era a la casa Ferran. Vam anar a refugiar-nos allà. I també va venir un mes, no recordo aquí. I allí jo pràcticament vaig estar tota la marxa de la llibertat a Can Ferran, amagat, perquè no podia sortir, sobretot el Salat de Déu, que Joan no surtis. I bueno, algun dia va sortir. Vaig sortir el dia que hi havia la manifestació aquí a la plaça de la Universitat. La plaça ja sortia de gent, Déu n'hi do de la gent que va venir aquí a la plaça, ja sortia de gent i tot d'una. No vaig venir, vaig veure que venia un grup de guàrdies civils i al davant venia el tinent de la guàrdia civil. I ja va venir directament cap a mi. I em va fer aquesta pregunta. Dissuelva la manifestació. Jo li vaig dir, jo no he convocat, per tant, jo no puc desordre res. Jo no he convocat aquesta manifestació. Llavors em va dir, si vostè no se va, me detengo i ho envio directament a la missió. A la manifestació hi havia també els capellans. Cal dir, això també ho ha dit el període
anys va estar al costat de la marxa de la llibertat. I especialment al costat, Sabrador Maig va rebre el suport de tots els companys, de tot l'equip de capitans. I en dir-me això al tinent de la Guàrdia Civil, que si no me n'anava, doncs em detenien, què vaig fer jo? Anar amb l'equip de capitans, ja recordament hi havia dos amics de zona, potser també hi havia el Mercè Saladigues, l'Eduard Rivera, i vaig dir que m'estava passant. Dic, mireu, em passa això, el tinent em diu que si no me'n vaig, em deté i que m'envia a la presó. Què fer? No vaig poder decidir jo sol per la pregunta, vaig consultar la pregunta, què fer? I entre tots vam decidir que potser el més manier, el més oportú, era en aquell moment anar-me. I me'n vaig anar. Vaig anar al casal, al bar casal, i vaig demanar una copa de conyac, aleshores hi havia el Benítez, i no me'l volia servir. Però quan un carrer d'esquinac, per tant, no te sirvo el trucat. I així va acabar la negociació. L'endemà hi havia la trobada aquí a l'Església de Sant Antoni, va ser l'hora que hi havia l'Àngel, el Blom i no sé qui més de la Barça de Llibertat. Al Salat continuava hi havia Joan, queda de Can Ferran, no hi vagis, però en seguit no vaig venir a venir. I vaig entrar aquí a l'Església de Sant Antoni i tu vas vaig dir, m'amagaré del professionari. I aquí a la meva escala hi havia un professional i jo estava dintre del professional i entre tant anava sentint el que es deia. Vaig sortir del professional quan no m'ha dit Joan, i era dos hores més, ja podeu sortir que el carrer no queda. Va ser aleshores que el servidor vaig sortir del professional i van sortir de la casa d'Antoni i van poder tornar a casa. Però va anar així, si jo vaig viure aquesta manera, no vaig viure-la directament per aquesta ronda, perquè havia d'estar amagat. El senyor Salat va tenir molt, molt d'interès en que no sortís. Segur que ell ho veia negre, segur que jo li havia dit que si em ve a mi, doncs m'agafaria el que em va ser el problema. Que ell va tenir un interès especial en dir això, no et moguis, queda't a Can Ferran i allà estàs bé, allà estàs bé. Així un servidor vaig viure al març de Llibertat. Després vaig posar el meu contacte amb el papa de Barber, ja ens coneixíem, ens va rebre d'Arbre a març de Llibertat. Però el servidor la valora molt positivament, va ser molt positiva per Cervera, aquella manifestació. Cervera vivia molt de calma, és cert, i potser convenia d'aquest anonimat, de trobar-nos, que la gent es trobés, que ens plantegessin les coses i que justament miressin de donar-hi resposta. Una mica va ser tot això, ens van trobar. Va ser molt important per mi, hi van haver tres protagonistes importants. Un, el poble de Cervera, manifestant-se a la plaça de la universitat, venint aquí, escoltant el míting. Un altre, el grup de joves, aquest grup transversal de joves de la Segarra, que va acollir la marxa i va saber fer front. I després també, com va dir el periodista, l'equip de capellans. L'equip de capellans, així no sé què us vol dir, i estava totalment d'acord. Sempre les portes del casal parroquial estan obertes a totes hores. I de fet, el casal parroquial, tothom hi entrava i sortia a l'hora que volia. Una prova manifesta d'això és que el dia de la manifestació de la plaça per presentar els capellans hi eren. I un servidor vaig poder consultar amb el que era el diner de la Guàrdia Civil que havia dit, a veure què era millor, si continuava o no. Ho vaig poder consultar amb ells perquè ells estaven a la marxa. D'acord? Això és el que ha dit.